Andreu, vols un xupito? Doncs clar. Té. Però si és aigua. El que acaba de passar no ha estat màgia, sinó una reacció química. L'oxidació. Hem barrejat aigua amb unes gotes de iode per simular el color del whisky. I al fons de la copa hi hem afegit un polsim de vitamina C. A l'ajuntar les molècules de iode amb la vitamina C, es produeix una reacció química, que forma ions iodur. Aquests són incolors com l'aigua. La vitamina C actua com a reductora, i el iode com a oxidant. Felicitats, Xavi! Felicitats! Però què fas? Què fas? En Xavi no s'ha menjat una espelma, sinó que era una imitació, feta amb base de poma i una metja d'atmeia. Els fruits secs són bons combustibles, ja que tenen un alt contingut en greixos. Per tant, el seu poder calorífic és bastant alt. Per tal de comprovar el poder calorífic, hem realitzat el següent experiment. Hem introduït aigua a l'interior d'una llauna i hem construït una estructura, de manera que aquesta quedés per sobre de les ametlles. Dins la llauna també hi hem posat un termòmetre per tal d'observar el canvi de temperatura. Un cop muntat, hem començat a cremar les ametlles i hem deixat que escalfessin l'aigua. Aquest vídeo l'hem realitzat la Júlia, l'Andreu, la Judit, el Xavi i jo, la Sílvia, que som uns alumnes de l'Escola de Pia de Ciències de Química, que estem realitzant primer de batxillerat. També l'hem realitzat amb la col·laboració d'en Josep Coromina, el nostre professor de Química.